mañana que tiene que hacer bien. Por favor. Ojalá encara estiguérem en el cap de semana. A veure si em fas un cafenet i m'anime un poc, perquè menuda setmana més esquera. Necessite reanimar-me ja. A veure, un poc de sucre. Vale, anem a veure si agarrem molta força i tot va bé. A veure si avui m'ho sent, perquè en això de les obres està conserge, que jo no sé què passa, però bueno, sempre té feines per fer. Un poquet de paciència, perquè segur que en seguida ve i mos obri la porta i comencem a treballar.